La Tarasca. Els gegants de Sant Antoni, els gegants de les colònies d'en Jordi Turull, dels escolapis, els gegants de Sant Josep de Calassanç. L'Àguila és la primera. Els del Poble Sec!
Joan Gamper, el fundador del Futbol Barcelona. Sí, senyor. Uau, que bonic. La llibertat. De Gràcia, són una passada de macos.
contra el pi. Gegants del pi. Increïble. Que potent. Els de la Plaça Nova, la Ligueta. Els de la Plaça Nova. Nova, gegants centenaris. Els gegants de Sant Jaume. De la parròquia de Sant Jaume, a la Mercè.
la Sagrada Família i els tres del carrer Princesa. Al barri Sant Antoni. Amb els capgrossos del mercat de Sant Antoni. Bravo! Bravo! Ja s'ha acabat la sortida de la cavalcada de la Mercè 2008 al carrer de l'All.